això que se'n diu un model de finançament, s'ha de discutir... Sota el lema «Fem possible la independència», va començar l'acte de presentació de Solidaritat Catalana, amb la participació de l'Oriol Bertran i l'Emili Baldero. Amb dos polítics provenen de les files d'Esquerra Republicana i la raó principal per la que estan a Solidaritat és per assolir la independència del país com a finalitat primera a la propera legislatura. Amb bones dosis d'optimisme, van fer força pedagogia perquè tothom entengui tots els avantatges de separar-nos de l'Estat espanyol i dels inconvenients de quedar-nos-hi. Van afrontar el tema sota diferents perspectives i van posar un especial èmfasi en l'àmbit econòmic, però també en el polític. L'exsecretari de Comerç i Turisme, Emili Baldero, va ser l'encarregat de començar i va tocar les possibles reaccions a Europa, els avantatges econòmics, el Tribunal Constitucional i les reaccions a Espanya. En posterioritat, i per tancar l'acte, va parlar Oriol Bertran. El polític de Badalona va explicar-nos com tot va començar el 13 de setembre de l'any passat a Arenys de Munt, amb els referèndums per la independència, i com des de la societat s'està articulant tot aquest moviment d'esquenes als partits polítics que pateixen una certa paràlisi. La presentació de Solidaritat Catalana per la Independència aquí a Cardedeu i és un dels molts actes que estem fent a cadascun dels pobles, viles, ciutats del país presentant el projecte polític que ens ha de permetre que l'independentisme entri en força al Parlament de Catalunya i que puguem anar forjant la majoria necessària per proclamar la independència del nostre país, una independència que és imprescindible en aquests moments de crisi econòmica, en uns moments que necessitem que tots els nostres recursos econòmics es creïn al nostre país, que no patim aquest espoli fiscal de 3.000 euros per català a l'any que se'n van a Madrid i que no tornen i que puguem sortir-nos-en d'una situació de dificultat econòmica. La independència per nosaltres és la solució al problema que en aquests moments pateix des del punt de vista econòmic Catalunya. Tenim bones expectatives, ja totes les enquestes van confirmant l'entrada de Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament i a partir d'aquí doncs, no ens posem un sostre. Es tracta de treballar, de fer una bona feina en aquest mes i mig que queda de campanya i convèncer el major nombre de ciutadans possible. Al final, va comentar-nos que Solidaritat ha fet un gran esforç per reunir el màxim de partits i associacions independentistes i que si no n'hi ha més, no és perquè ells no vulguin. I la vertebració d'un estat... Bé, la Solidaritat Catalana per la Independència ha unit a moltes opcions polítiques. En aquests moments fins a 6 partits polítics conformen la coalició Solidaritat Catalana per la Independència. Al darrer, el Partit Socialista Alliberament Nacional, un partit històric de l'esquerra independentista. Per tant, hi ha hagut un esforç molt important d'unitat i d'anar incorporant noves opcions polítiques i sempre doncs, no ha estat possible fer-ho amb tothom, en aquest cas amb reagrupament, perquè ells no estaven d'acord amb el sistema d'elecció per primàries de la llista Esquerra Republicana i a partir d'aquí doncs, hi haurà més d'una opció perquè la gent pugui triar.